Mireu bé el que tinc en aquesta safata. Què és? És petit, podria semblar un cacauet, podria semblar una petita ametlla, podria semblar una llavor qualsevol. De fet, és la llavor del cafè. És el gra del cafè sense torrat. Un cop el tenim, aquest gra, el posarem a la torradora i quedarà molt més ample, molt més gran, molt més fosc i amb molta més olor. Aquest és el gra de cafè torrat. Mireu quin color més diferent. Sabeu que el cafè, quan es torra, passa a tenir quasi 1.000 aromes diferents amb un gra de cafè? I no és que només tingui molt aroma el cafè. El cafè ens estimula, ens desperta, fa que els nostres pensaments vagin més ràpids, ens fa empair. És una meravella el cafè. Què faríem cada matí sense el cafè? Sabíeu també que el primer cafè va ser a Etiòpia? Però avui tenim cafès de moltes procedències. Mireu, tenim cafès de Panamà, de Guatemala, del Salvador, de Costa Rica... Hi ha cafè de molts llocs. De fet, el principal exportador és Brasil, però de cafès n'hi ha moltíssims. Clar, com tot, sempre és important la dosi que en prenem. Clar, 2-3 tasses de cafè, està bé, 4, però més, potser millor que no. Voleu que us doni un suggeriment? Doncs mireu, agafeu una tassa de cafè amb llet, poseu-hi un ristretto a la part baixa, una bola de vainilla i una mica de nata. I ja veureu el que passa. Jo, de fet, em vaig a fer-ho ara mateix.